On és ella? On és? Ninochka, Ninochka, va, és una mala idea, anem cap a casa. Una mala idea? Segur? No ho entenc, no t'importa el teu fill? Ninochka, Ninochka, calma't, la trobarem a classe i tot estarà bé, ja veuràs. On és l'horari? Oh, està aquí, no entenc res. Simon, a què esperes? Hem de descobrir on és la classe d'en Dima. Ninochka, va, que la trobarem, tranquil·la. Hola, què és aquí la Noa? Trobaràs la Noa al final de la primera planta. Gràcies. No ploris, tot va bé. Per què ho necessito? Estic aquí amb el meu fill per ella. Ninochka, al final de la primera planta. Simon, a què esperes? Mou-te més ràpid.